El dia 5 de novembre, en la Cambra de Comerç i amb la col·laboració d'aquesta entitat, el govern de les Illes Balears, Telefònica i Samostra, van tenir lloc les ponències de la segona jornada d'Open Source organitzades per la Fundació IBIT. El que intentarem avui és conèixer dos productes i dos programes lliures molt útils per a l'empresa, d'aquells que són fonamentals, no són els programes de segon ordre que ja són una mica un petit luxe o per a algú que vol arribar a informatitzar fins al darrer detall, no. Tant un CRM com un programa de comptabilitat i gestió empresarial són coses molt necessàries. El CRM són programes de gestió de clients, de les relacions amb els clients, del que han comprat, el que els agrada, el que no els agrada, les cridades que han fet, les queixes que han tingut, les factures que han pagat, les que no han pagat, els conflictes que hi ha. Allò que quan es penges el telèfon el client se senti que està ben atès, que se sap tot d'ell. Aquesta cosa que a vegades ens agradaria que fessin els operadors de telefonia mòbil o de ADSL quan telefonem i sempre has de començar a explicar la teva història des del començament, no? I doncs podien tenir un UV Tiger o segur que en tenen, i alguna cosa molt més cara que l'UV Tiger, però no, pareix que no l'empleen massa. I d'això, podem donar molt bon servei a les als nostres clients com a empresaris amb un UV Tiger o amb qualsevol CRM. Per un altre costat tenim el Bulmahes, que és un programa de comptabilitat i gestió empresarial. Té coses que no té l'UV Tiger, com és la part de comptabilitat, la part de gestió i facturació. Aquí s'ajunten els dos programes, fan coses similars, però també de formes diferents, i en la varietat està la gràcia. També és interessant la varietat que tenim avui amb dos tipus de persones que fan feina amb el programari lliure d'una forma completament diferent. En Jou Bordes és de València, i ell ha agafat un programa, el V-Tiger o V-Tiger, que ja estava fet. I simplement se l'ha mirat a fons, ha après com és, ho ha pogut fer perquè el codi és lliure, i ara una part important de la seva feina és instal·lar V-Tigers i mantenir-los, i modificar-los, i vender-los. També se pot vendre el programari lliure, si algú te vol pagar per la còpia aconsegueixes cobrar-la, ja ho diu la web de la Free Software Foundation, si algú per una còpia que sap que val molt poc te paga 10.000 dòlars, i mira tot això que tens. Però... Tomeu Borràs, de Connectia Soluciones Informàtiques, va centrar la seva ponència en la gestió empresarial en programari lliure i va presentar l'aplicació Bulmahes. Quin de tot millor? Sí. Me sentiu? Sí. Estic un poc rodejat. Bé, bones tardes, moltes gràcies per venir, escolta'm un poc la xarxa. Vos presentaré el projecte Bulmahes. Si me permeteu, posaré la presentació en marxa i vos començaré a explicar un poquet el tema d'aquest programa, d'acord? La idea de Bulmahes és ja antiga, com bé ha dit en Benjamí, de fet, parteix d'una idea seva quan l'associació Bulma fa moltíssim d'any, jo crec que era el 2001, va explicar que se necessitava tenir un software de gestió i que l'empresa havia de menester software de gestió si volia accedir en el programari lliure. I a partir d'aquest moment va ser doncs, quan van començar a fer feina i a treballar en crear programari de gestió lliure perquè principalment la petita i mitjana empresa pogués tenir el seu escriptori totalment en programari lliure, d'acord? Amb els temps vàrem anar fent coses i vàrem muntar cap al 2004 l'associació Iglues, que és la que més o menys centralitza un poquet la gestió i l'elaboració del software perquè no estigui molt descentralitzat. I després també li dona un poc de cobertura legal a fi de que no estigui desemparat, no sigui un software que està fet, que està allà com si fos un ígol, sinó que tingués un referent i un puesto on poder acudir per tenir un poc d'assessorament i un poquet de suport, d'acord? A l'associació tant hi entren empreses com particulars, cada un col·labora en la mesura que li és possible, és a dir, tant hi ha particulars que estan fent adaptacions per un tema personal o per amics o per familiars, com també tenim empreses que estan fent
La implantació d'aquest software el tenen instal·lat i estan fent canvis i tot això repercuteix damunt el paquet i el anant combinant i el anant posant damunt el paquet original. I així anant cresquent... Joe Bordes, de T-Solució, va parlar de la gestió de clients en programari lliure, en concret de la solució Betija. Lo que quería hacer es agradeceros mucho el habernos invitado a estar aquí hoy y un poco contar nuestra experiencia. Yo a lo largo de la charla os presentaré un poquito lo que es VTiger y intentaré hacerlo no muy largo, más o menos siguiendo la línea, e intentar explicaros un poco más cómo utilizamos VTiger nosotros, ¿vale? Qué es lo que hacemos nosotros con el programa y cómo intentamos ayudar a nuestros clientes con el programa, más que qué es el programa en sí, ¿vale? Me ha sorprendido muchísimo ver la cantidad de coincidencias que tenemos y imagino que en gran parte será lo mismo para la mayoría de gente que está ahí fuera, ¿vale? La mayoría de implementadores y gente que está programando y utilizando open source creo que nos encontramos con los mismos problemas o muy similares casi todos los días intentando hacer estas cosas. Eso también lo veremos un poquito. Lo primero que voy a contar es... ¿qué es un CRM? O por lo menos, ¿qué es lo que VTiger cree que es un CRM? Y cómo VTiger mismo se ha pasado y sobrepasado ese límite y nos da mucho más de lo que simplemente sería un CRM sin más. Per acabar, el públic present, empresaris, programadors i consultors en la seva majoria, van començar les seves intervencions per a també expressar els seus dubtes i opinions. Més o manca un temps mig de posada en marxa, de tant d'una aplicació, tanta comptabilitat típica, una gestió típica, CRM típic, més o manca un hores de feina. És típic. Típic què significa, senyor? És la configuració mínima que pugui funcionar. El que has entret és nivell d'entrada. Vale, yo diría que entre una semana, entre dos semanas tendrías que tener la aplicación, también obviamente depende de recursos que tengas disponibles, ¿vale? Pero a mí me entra un cliente por la puerta, me demanda algo y yo tengo tiempo para dedicarle, ¿vale? Y en dos semanas tiene aplicación, más o menos, tiene ese punto de entrada. En el que tiene que comenzar a interactuar él y realmente gastar la aplicación y bañarse para poder seguir. En el nostre cas és un poquet més curt, perquè l'aplicació d'entrada no necessita molt de canvi, simplement te demanen X cosa, una facturació, pues és fer factures, i realment posar el programa en marxa tardaries 2-3 hores. Després, si és tema de formació, seria un poquet més dur. Agafar el client, sobretot també, i començar-li a explicar, pues mira, això va així, això va així, això va així, pot tardar pues, d'una hora baixa a 3-4 dies.